Un carnaval de Mollet que ha donat el seu tret d'inici justament aquest diumenge. La plaça Prat de la Riba s'ha quedat petita per acollir tothom que ha volgut donar la benvinguda al rei Carnestoltes. Un acte de benvinguda que de nou ha tornat a comptar amb la participació de diferents entitats, com els Espiadimonis, l'Esbart Dansaire i la companyia Carnamolles. Mentre el marquès de Calatrava esperava gaudir d'una festa privada tranquil·la, a l'altra banda de la plaça s'obria camí la gresca i la disbauxa. Totes les mirades s'han allunyat de l'escenari per veure com els Espiadimonis obrien camí a l'Esbart Dansaire. Hi ha el moll, la cor, la granota, la mantis, la porqueta i el rombero i, com no, el Carnestoltes. La seva arribada ha fet esclatar l'alegria a la plaça Prat de la Riba, una alegria que s'ha desfermat també a l'escenari, on Esbart i Carnestoltes han ballat plegats, disposats a fer la seva pròpia festa. Però la gresca ha durat ben poc. El marquès de Calatrava ha tornat a aparèixer per fer fora tothom. I com cada any, ha tornat a fer la pregunta a la plaça. Voleu que es quedi el marquès de Calatrava? O voleu que es quedi el Carnestoltes? I un any més, la resposta ha estat la mateixa. Mollet vol que el Carnestoltes regni aquesta setmana. El marquès de Calatrava, però, no ha acceptat la voluntat dels molletans i ha fet tot el possible per emmanillar el rei dels Pocasoltes. Però el Carnestoltes ha aconseguit donar la volta a la truita i qui ha acabat emmanillat és el marquès. D'aquesta manera, el rei dels Pocasoltes ha instaurat el seu mandat i amb el ball del Barraló ha donat inici a la setmana més boja de l'any. Aquesta setmana de Carnaval ens espera una setmana de festa, de gresca, una setmana per no trepitjar casa nostra. Va estar tot el dia al carrer fent disbauxa. Molt plena de gent, molt bonica, tenim un carnaval fantàstic, ja el tenim aquí, ara aquesta setmana es passejarà per totes les escoles i el cap de setmana que ve farem la gran festa de Carnaval a la ciutat. Una benvinguda al rei Carnestoltes que de nou ha fet que la plaça Prat de la Riba es quedi petita. Amb barret, faldilla o mantó, centenars de molletans han presenciat un any més l'arribada del rei de la disbauxa.